sortir del terreny de joc que tots dos junts ara de fet ho estan fent. Sí, ho estan fent ara, s'ho han pres en calma les jugadores de l'EM, però ja surten al mig del camp amb la tripleta arbitral, per tant, tot a punt aquí a la Ciutat Esportiva Joan Gamper i començarà d'aquí uns minuts el partit. Julia, foto, Julia! Ja que en tenim l'oportunitat, Miquel, no m'agrada, no m'agrada.
la defensa del Barça, quan deixa la porta cap a Txell. Txell, sense gaire espai, intenta obrir cap a Dolta, únic la central del Barça, aconsegueix enviar cap a Maria Molina, compte el Barça jugant un poc a dins de l'àrea petita, i que deixa que la pilota controlada per l'esquerra. Ara és per Júlia Bartel, al mig del camp. No, per Mari Mínguez, a la capitana, Mínguez a la dreta, a Martina, Barbi fa la passada en vertical cap a la davantera, com que hi arriba l'Alexia, no, i és més ràpida Txell Font per reposar aquesta pilota, l'esfèrica dividida al mig del camp, i cau a Judit Pujol, fora de la defensió, Júlia Bartel, Júlia Bartel va ser al camp de l'EM, busca la passada en vertical, per la gent de per reposar la pilota, i encara la pilota al camp de l'EM, ara és del Barça, Bartel, Doncs aquí a la ciutat esportiva Joan Gamper, minut 4 i mig de partit, continua el 0-0. Thank you.
Doncs al minut 8, ara mateix el Barça tindrà una oportunitat força clara a pilota aturada, marcador 0-0, és el Mela, qui amenaça amb la cama dreta, pilota un parell de metres per sobre de la frontal de l'àrea de l'AEM, 4 jugadors a la tanca. Veurem la jugadora uruguaiana que pot fer, va cap a la pilota, el xut torneva per sobre del travesser de Mireia, no queda en res aquesta acció i de moment, des que havíem anat al Municipal de Badalona, aquí no ha passat gran cosa, amb la pilota penjada a l'àrea de l'AEM, un remat d'Iris que ha passat per sobre de la porteria de Txell Fort. I per cert, deixeu-me donar una notícia que m'acaba d'arribar de França, perquè ha mort el jugador més veterà que quedava viu, vaja, de la història de Lleida, Nadal Mòdol, que estava vivint a França, Montpellier, el jugador de la temporada 49-50 i 51-52, va pujar a primera de Lleida, el primer ascens a primera de l'entitat, i va morir ahir als 100 anys a Montpellier, víctima del Covid. Per tant, bé, recordo aquí com a Nadal Mòdol, el nom de l'Octoliu, que vaig tenir la sort de conèixer el 2000. Paro! Es corre a favor del Barça B. Des de l'esquerra de la porteria de Mireia fa la centrada a les balcones. Salta Mireia per posar el punt. La pilota surt per la mateixa línia de fons. Un cop s'ha passejat per la banda de la porteria, no ha arribat a tocar ningú. Per tant, serà servei de porteria per l'AEM. I aquí queda el dubte si Ornella realment volia centrar o ha buscat la rosca molt tancada per buscar el gol olímpic. Una Ornella que ja va debutar amb el primer equip a finals de la temporada passada, 16 anys, una jugadora amb moltíssima projecció i que evidentment està una de les líderes ofensives per dir la línia ofensiva d'aquest filial dos carrers. Recordem que amb l'AEM està debutant Alexandra Taverner a la punta d'atac, que és una de les jugadores que queda per no, els fitxatges, només quedarà per jugar a Lisa Scholz i Gloria Benaglio. Té la pilota Ornella, no són altres quarts, però la pista total cap a l'Imigliesa, obre el Barça cap a la dreta, controla una paradata lateral de l'àrea, sobre el Talliris, atenció a la centrada d'Ona, surt pel primer mal de la porteria de Mireia, portava per aquesta centrada de la davantera de Rosselló, la cama esquerra, finalment no ha trobat rematador, convertint en un xut, dona baradat, minut 10, gairebé 11 de la primera part, 0-0 entre el Barça B i l'AEM a la Ciutat Esportiva Joan Gamper, treu la Mireia de... Thank you.
quantitat de pilota aturada pel Barça B, i és des d'aquí vaja que de moment està buscant amb més insistència la porteria contrària. De fet, Julià Bartel acaba de tenir una ocasió absolutament claríssima per avançar les blaugranes, un xut des de la frontal de l'àrea que ha sortit fregant la creueta de la porteria de Mireia, i ara hi tornarà Ornella, aquest cop una mica més lluny, a 5-6 metres de la mitja lluna, posició bastant centrada, ho tornarà a provar la jove davantera uruguaiana. Tres jugadors estaran a la tanca, Barbie, Alexia i Andrea, perdó, Alexandra de Vermell. El xut a la centrada, el René, va posar cap a Jani, li cau a Galera i Mallorca, l'àrtex de l'àrea, fa la centrada, refusa Maia Estudillo, la intenta baixar Taverner, salta Taverner, també Maria Pérez, finalment se la porta Julià Miró per l'esquerra, Miró que busca, que li arriba Alexia a la Miró, que no s'ha de tocar l'Alexia de Taverner, mig del cap per Barbie, estan cap a Alexandra Taverner, Alexandra, però Júlia Bartel i Aixena, la seva assistent, fora de lloc, i és una llàstima perquè encarava la porteria de Txell Font, que és veritat que seguida de molt a prop de Júlia Bartel, que per mi està sent de les millors jugadores de l'equip blaugrana, com que ara s'ha contratat amb dos carrelis, la passada és massa llarga, no la pot atrapar una, ho fa és Mireia, la portera de l'AEM, minut 7.5, 0-0 la ciutat esportiva. I necessita l'AEM sortir una mica, perquè el que hem vist, Ornella n'ha tingut Yeah.
Miquel, Miquel, abans del canvi, una dada que va apuntar el Marc Andrés, ha entrat Patrick Guijarro a l'Almeria, el del Barça, acaba d'entrar al camp i per tant veia el partit l'AEM-Barça. Sí, espero que el dinar li hagi sentat bé. Petita, petita anècdota, Guijarro i servidor avui han dinat al mateix establiment. No, això no. Avui no tocava. Bien, Cris. Hola, Sergio. Bien, Andrea, bien. Thank you.
avançada i ara s'ha fet la controla i s'ha l'espai per Alexia Campbell. Guai un poco, coño. El problema, evidentment, potser estem parlant del Barça.
casa se sent més còmode, podríem parlar de superioritat laboral almenys a la part d'avui. Però és veritat que l'Aren va sortint, no? Va trobant alguns espais, crec que ha estat Alexandre Taverner en una de les últimes jugades abans de la pausa d'hidratació, que ha buscat una passada a l'espai, no hi ha arribat la davantera final a l'Aren, no? S'ha avançat Xellfont, però bé, és un intent de l'Aren que no està tenint poquets, el Barça s'acosta més, però també és el que dius tu, Oriol, i és que des de l'última connexió no ha passat res destacable a cap àrea, no podem comptabilitzar una ocasió clara de gol. Ni per un equip ni per l'altre. No, en absolut, no fa la sensació que un gol estigui a prop d'arribar, no? Però, per tant, de moment, podríem dir, així com a resum, que l'AM aguanta bé, el Barça és una mica més superior, més dominador, però en els últims minuts no està sabent el Barça de transformar-ho en ocasions, o també podríem veure-ho des del punt de vista contrari, que és l'AM està obligant el Barça bé a no crear ocasions. Correcte, perquè és veritat, el Barça té la pilota però no ho acaba de transformar en ocasions. També és veritat que l'AM està molt atent en defensa, perquè per exemple Cornella, que juga per la banda esquerra, en el cas del Barça és una jugadora que té facilitat per centrar-se cap a la posició del mig i perfilar-se pel xut, i no l'estan deixant maniobrar, no l'estan deixant xutar, i això és mèrit dels dos car Covacho, justament quan se reprendrà el joc. Farà un servei de banda favorable a l'AM del Barça, des de la banda dreta farà un joc Marxa Cris. Va ser un petit apunt, i és que tenim aquí el control del cronòmetre, uns 3 minuts, 2 minuts i mig, 3 minuts han passat de pausa d'hidratació. Per tant, més o menys, així anem calculant el temps d'afegit a la primera meitat. I ara es falta, a favor de l'AM, que penjarà l'àrea o bé Barbi o bé Dulce, és molt escorada a la banda, a la zona de 3 quarts, a la banda dreta, per tant, la penjarà Barbi amb la cama esquerra. Això serà una centrada a l'àrea, dues jugadores del Barça a la barrera. Tot l'AM al remat, excepte Cris i Júlia Miró, que tanquen darrere. Xiula l'àrbitre, i va Barbi amb la cama esquerra, fa la centrada, salta Dulce, té la pilota Alexia dins de l'àrea d'esquerres a la porteria, la sap què fer, la toca amb el cap Iris, atenció que refusarà el Barça, s'interposa la Jani, la pilota encara és a dominis del Barça, que la treu amb molts problemes i se'n va més enllà de la línia lateral a l'alçada de la frontal de l'àrea. Per tant, servei de banda favorable a l'AM des de l'esquerra, encara veïn, amatent, aproximant-se a la porteria del Barça, posant en joc la pilota Júlia Miró, de banda, busca Alexandra Taverner, fa la centrada Júlia Miró, que l'ha rebut, rebat després de la porteria Alexia, la pilota encara es viva a la banda contrària, és Cris al lateral dret de l'àrea, pressionada per Ornella, que toca la pilota i serà córner. No, evita Ornella que surti, servei de porteria per mi, Santi Boca, i per mig equip de l'any també. Per mi Ornella havia tocat la pilota més enllà de la línia de fons i hauria d'haver estat córner, però l'àrbitre Sandra González assenyala servei de porteria favorable al Barça. Aviam. Una mica de paper.
més invertits aquí en el Barça B, perquè la jugada ofensiva ha començat amb Ari Mingueza interior a la posició d'Ornella Vignola, ha fet una centrada cap enrere, ha controlat Julia Bartel que després ha trobat a la seva companya uruguaiana, i Ornella que s'ha encarregat de transformar. Compte la rèplica de la M, el xut de Maia Escudillo, se'n va fora, drenava la jugada Andrea amb Alexia i finalment Mai, la jugadora veneçolana, ha provat el xut des de la frontal de l'àrea, se n'ha anat un metre per sobre del travessar de la porteria de Xavi Font, però buscava la rèplica l'equip d'Oscar Tomás. Sí, bona rèplica, sentíem abans a l'Albert, no?, preguntar-se, després de marcar com pots permetre espai, doncs bé, l'Aem sembla que ho ha intentat aprofitar una mica, no?, un petit espai per aquest xut de Maia Escudillo, que no ha acabat agafant porteria, però per molt poquet, i una bona ocasió de l'Aem, gairebé la primera que té en tot el partit, mig clara, per dir-ho així. Sí. Aviam com es refà l'equip d'Oscar Covacho després del gol d'Ornella, aquest 1-0 que posa el Barça B per davant. Veurem si l'equip es pot refer ràpid. Ara és Pilota a camp propi, Divinida, Sintina Vella, Maria Pérez, el Barça de Barbi, Ana Maria, la esquerra, la Judit a la seva posició, la deixa enrere Ornella, l'àrbitre arriba al joc. Sembla que s'han fet mal les dues jugadores, no havia assenyalat falta l'àrbitre en aquesta recuperació de Maia Escudillo a camp. I sembla que la pitjor part se l'emporta la jugadora de l'AEM. Ha estat un xoc entre dues jugadores que anaven per la pilota, però Ornella Vignola ja s'ha aixecat, la que no s'aixeca és la jugadora lleidatana. Sí, Maia Escudillo, que ha rebut una bona trompada, ara s'interessa tots els estatjanis. Capitana Júlia Miró, es reincorpora ja a Maia Escudillo. Recordem, a la temporada va jugar absolutament tots els minuts. I també ho va fer la primera jornada de Lliga contra l'Atlètic de Bilbao. Per tant, Maia Escudillo, que no sap el que és veure un partit. No! Ya te has comido el córner aquel y ahora sí, vamos. Pues lo hace queriendo. I per tant, falta a favor de l'Aem des del cercle central, minut 40 de partit, perd l'Aem 1-0 a la ciutat esportiva de Joan Gamper. Primera meitat, gol de l'AEM, gol d'Iris,
Viris Aixalà que posa l'1-1 al marcador, gol d'Iris Aixalà, gol de l'AEM, Barça B1, AEM! Al final el perill de l'AEM estava venint potser per passades que acabava anticipant James Fort o a la pilota aturada, i crec que a la tercera ha anat la vençuda, no? Pilota picada des de l'esquerra de l'atac de l'AEM, que remata Iris Aixalà totalment sola, i la pilota que fa un globus perfecte per superar Txell Font per sobre i posar l'empat al partit aquí a la Ciutat Esportiva Joan Gamper. L'AEM que reacciona molt bé al gol que ha fet Ornella Vignola per avançar les locals i posa l'empat al partit a les acaballes de la primera fase. Una falta que cal dir, ho ha vingut des de l'esquerra, la penja d'Alexia. Jo pensava que provaria el xut directe i finalment doncs, ha provat la centrada amb una pilota que anava, vaja, força lenta, pogut posar el cap Iris, i com diu el Marc, globus perfecte perquè passés per sobre de Txell Font. Per tant, gol d'Iris, que marca el seu primer gol aquesta temporada, la jugadora dels Omellons, per posar l'empat al partit i donar-li la vida a l'Evox, que no ha ficat el que perdem amb moltes situacions. Només que no es pot jugar, doncs, seria un resultat històric. Només que no s'ha donat les últimes 7 temporades. Minut 44 de la primera meitat, Barça B1, AEM. Perdona, Oriol, però jo amb la meva experiència l'últim any he de dir que no m'esperen. Companys de màster, endavant. A veure si vinc per aquesta punta. Vinga, va, que recupera la pilota a la meva camp propi. Andrea, triangula amb Barbie. Barbie busca un canvi d'orientació del joc cap a la dreta. La noia arriba a la veïna. La pilota surt fora. Traurà el Barça des de l'esquerra, camp de l'AEM. Complim ara del minut 45, però recordem que hi ha hagut aquesta pausa d'hidratació que s'ha perdut uns dos minuts i mig, tres, per tant potser ens n'anirem fins al 47-48. Aquest gol d'Iris Aixalà que fa que l'AEM hi pugui creure, que aquí també es pot marcar, que aquí també es pot puntuar i, per què no, que aquí també es pot guanyar. Aquí a la Ciutat Esportiva Joan Gamper, superat el temps reglamentari, aviam quan afegeix l'àrbitre. De moment treu el Barça de banda per la dreta, a camp de l'AEM, Jornela, que l'ha vingut a rebre, posicionada per Barbie, posicionada de Barbie, l'esquadra del Barça, de xut, encara el Barça, Sanit Minefa, a mig en dalt, Ornella, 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 Verona, jugadora de Rosselló, encara Julià Miró, continua una pel lateral dret de l'àrea, intenta fer la passada cap al mig, cap al cor de l'àrea, som la pilota refusada, Ornella torna per la central, la dreta, saltejada, una bona que venia a córner, Salvador de Minefa, amb aquesta el punt llançant-se a l'aire volant Mireia Jiménez perquè aquesta pilota passi per sobre del travessa i se'n vagi a córner. La setmana passada, recordem, al camp de l'Atlètic Club, a les acaballes del descans, l'hem va encaixar. Ara Mireia ho evita perfectament amb una gran mà esquerra al cop de cap de Maria Molina. Per això, per evitar que el Barça B pugui tornar a avançar-se en el marcador, i de moment es manté aquest empat quan passen 90 segons del 45, per tant, de moment els dos els complien. Molt atenta la Mireia, remat de Maria Molina, havia dit que Clàudia Benmalló ha estat la central del Barça que ha rematat aquesta pilota, i ara és el córner des de l'esquerra. Ara la centrada diria que és Ari Mingueza. Centra la pilota del Barça, molt tancadeta, posa els punts Mireia! Se li escapava, però l'ha pogut atrapar. Llançant-se a terra Mireia, no havia pogut blocar perquè hi havia un munt de jugadors que li ho impedien. Finalment l'ha pogut atrapar en dos temps, no hi ha perill. I la pilota a les mans de la portera murciana, que farà el desplaçament en llarg. L'àrbitre amb el xiulet a la mà. Encara no acaba aquesta primera part. La recull Alexandra Taverner, al cap del Barça. Passa l'espai cap a Alexia. Alexia, amb pena de Berta Moltra. Continua Alexia.
València, tancadeta lateral dret de l'àrea, es frena, gira, li deixa Andrea que ve a fer l'ajuda de cara, Andrea fa la passada des del vèrtex de l'àrea, li cau directament als peus de Maria Molina, i pilota pel Barça, amb horitzontal, ara és Martina per la dreta, busca la posició d'Ona, encara més a la dreta, Ona aixafa la pilota, passa cap al mig, i arriba abans Martina per poder-la cedir cap a la portera, cap a Txell Font, i torna a reiniciar el joc al Barça. L'àrbitre cada moment no es posa el xiulet a la boca, per tant, seguirem jugant passat el 48 de primera meitat. Esbartel, hola! Mari Minguez, acaba la divisòria al Barça, Mari Minguez com un coet cap a la porteria, a l'esquerra cap a Ornella, Ornella treu la posició de Cris per evitar que Ornella centri, la reiniciada cap a Mari Minguez, Pujols, en aquesta banda esquerra al Barça, és Ornella qui l'aixafa, la pilota cap a la zona de tres quarts, cap a el dorsal 16 del Barça, cap a Maria Pérez, per la centrada des de la dreta al Barça, el remat de Júlia Bartel per sobre del travesser de la porteria de Mireia, el remat de Júlia Bartel a una centrada que semblava innocent, finalment l'ha pogut rematar la migcampista blaugrana, però passa per sobre del travesser de la porteria de Mireia, atansant-se i molt el Barça en aquests compassos finals de primera part, per tant l'AEM que pot estar content de marxar al descans amb aquest resultat gràcies al gol, insistim, d'Iris Aixalà, que ens dona vida, que ens fa creure que efectivament es pot sumar aquí a la ciutat esportiva Joan Camp. Un minut 49 ja, anem, està afegint més de 4 l'àrbitre, tinc la posició al Barça, ara és Ornella, ja 3 quarts, l'àrbitre això ho hauria d'aturejar, intenta treure les coses de sobre l'Alexandre Taverner, Sandra González, que no deixa seguir, ja s'havia passat una mica de temps, 4 minuts de la primera part. Per tant, temps de descans de la ciutat esportiva Joan Gamper, s'ha avançat el Barça a la... Vaja, almenys, per tot l'indicació d'Arbit, no cal veure clar de quina cosa, la segona meitat, posició pel Barça per començar, com que no hi ha hagut canvis per part de l'AEM, per part del Barça, bé, diria que és tan bon, per tant, això vol dir que l'AEM està jugant amb Mireia a la porteria, defensa amb Iris, potser sí que hi ha un canvi de sistema, no, perquè pensava que estàs jugant amb Mireia 4, però no, Dulce, Iris i Jani a la defensa, Cris i Julià Miró pels carrils, al mig Barbi i Maia Estudi, a la mitja punta Andrea, i ara Alexandra Taverner, Alexia i Jordi Marc-André. Sí, que hi ha un canvi. El Barça ve entrat al Bacanyo substituint Júlia Bartel, per tant canvi aquí a la zona de màquines del Barça, interior per interior. Doncs una lleidatana al Bacanyo, hi ha una altra, una varedat, jugant a la posició d'extrem dret, dues jugadores lleidatanes al Barça ve, per cert les dues, vivint a la Masia, que fa pocs dies s'inaugurava, doncs amb dues inquilines lleidatanes com són Ona Baradat i Alba Canyo, les dues, vaja, amics d'AEM i de fet integrants de l'històric infantil que va guanyar la Lliga Masculina el 2017 amb el Dani Rodrigo d'entrenador, amb jugadores que no són el primer equip de l'AEM, com Andrea Gómez, Laura Martí, que és a la banqueta, i algunes altres com Lore Caballero, potser un equip absolutament històric. Pilota per l'AEM, a camp propi, davant de Cris des de la dreta, falta del Barça en la recuperació, per tant serà la jugadora Santa Coloma qui posarà en joc aquesta pilota. Teníem foto. Es veritat això que apuntava la gent. Jo crec que l'Alexia ha estat 8 i
amb les mans i després s'ha caigut, que això volia venir a dir, crec, un pi, un arbre, no? I després he recordat que Lluís, Andrea i Pat l'any passat ens feien dir doncs, els pins, perquè sí que és veritat que ara estic molt altes. Sí, llavors he deduït això, que li dedicava el gol a Patri, ja no és a l'equip, que no és el Celarguin del grup sud, el Celarguin canari, la jugadora d'Espiris i Patri són compatriotes de comarca. Anda! Pilota del Barça, al costat esquerre atacant, ara és Maria Pérez, l'intental, també l'orientació del joc a la dreta, cap a Martina, Martina es perfila pel xut! Desviant, li ha sortit el xut a la lateral dret del Barça, es porta la Mireia. Bien, bien. Un pi, un arbre de Nadal. Ah, també. No. Aquesta, explica-ho bé. Graduats en periodisme, eh? Albert Viladegut, Miquel Pascoli. Gràcies. Baixa una, baixa una.
La selecció. Del xut, que ha passat per sobre de la porteria de Mireia, i diria que és Jani, que ha quedat estès a terra. Ara s'aixeca amb l'ajuda de Dulce i també de Cris. Cap problema la jugadora dels magraners per continuar amb el joc. I posarà la pilota en moviment Mireia quan passem pel minut 10 i mig de la segona part. Continua aquest empat a 1 al camp número 9 de la Ciutat Esportiva Joan Camper. Recordem que ha empatat Iris al minut 42 el gol d'Ornella al minut 37, per tant 5 minuts li ha durat l'avantatge al Barça B, i doncs una inici de segona meitat que sí que el Barça, doncs, com sempre, voluntariós a l'hora de tenir la pilota, però amb l'AEM doncs, posant-ho molt, molt, molt complicat perquè aquesta possessió doncs, pugui donar fruits, com així ho espera l'equip d'Òscar Vélez, en aquest cas, doncs amb accions perilloses. Dues coses des d'aquí, des de l'estudio de Joan Camper. El que hem pogut veure és una ocasió gairebé claríssima de l'AEM, i dic gairebé perquè era un contraatac perfecte, no?, entre dues jugadores. Crec que al final ha conduït Cris per la dreta, ha centrat cap a Alexia, i finalment la triangulació entre Alexia i Alexandra Taverner l'ha pogut tallar Maria Molina. Però sí, sí, és veritat, fa uns dos minuts hi ha hagut una acció de l'AEM al contraatac, que era un 2-3, que finalment no ha resultat efectiu. I després, d'altra banda, si em permets el comentari, Oriol, hi ha males notícies des de Múrcia, des de l'AMA de Múrcia, perquè la Lama, el Pozo, està guanyant 3-0 al Granada Femenino. Evidentment, faig aquest comentari perquè, per comentar que està perdent el Granada de Roger La Mesa. Roger La Mesa i Inés Suárez compta gol. Xutes de la zona de tres quarts llunyíssims, ha tocat el travesser de la porteria de Mireia i ha votat més enllà de la línia de gol. Doncs sí, gol d'Ari Mingueza. Alba Canyó. M'he confós, era el número 8, no el 6. Doncs la jugadora lleidatana, ex de l'AEM, que... ¡Vamos, AEM, va! ...al minut 12 i mig de la segona part, per tant, 57-58.
Gol del Barça, gol del Bacanyo, la lleidatana, el Barça B, i l'AEM que haurà de remar per intentar doncs, sumar punts aquí a la ciutat esportiva Joan Gamper, però ho ha fet després del gol d'Ornel, amb Bacanyis, i ara doncs, segur que intentarà fer el mateix per neutralitzar aquest gol del Bacanyo. Com ho diem, des de la ciutat esportiva Joan Gamper, minut 58, Barça B, 2, AEM, 1, i traurà de banda ara per l'esquerra la capitana, Julià Miró. Un glas, eh? Un golàs al Bacanyo potent, jo diria des de gairebé uns 25-30 metres entre aquesta distància. Nosaltres, pel que hem vist, res hi ha pogut fer més, ja s'ha estirat bé. Un autèntic golàs que ha rebutat el travesser. Ens ha enganyat una mica el gol, no sabem si havia entrat a dins, però és que després de botar ha topat amb la xarxa per la part de dalt i llavors ja sí que he pogut descobrir que el gol ha entrat i un golàs, la veritat. Molt meritori aquest xut del Bacanyo, que torna a posar per davant el marcador al Barça B al minut 57-58 de partit. Doncs males notícies, des de la Joan Gamper i ara hi torna el Barça, Maria Pérez, torna a la dreta per una vegada, i el Lleidatana arriba al vèrtex dret de l'àrea, es llança dins el terra per evitar molt bé la centrada d'Ona Baladat i s'ha quedat absolutament plegada a terra, intentant evitar aquesta centrada d'Ona Baladat des de la dreta. Va interessar-se per l'estat de la jugadora dels Omellons, golejadora avui Sandra González, l'àrbitre, també Júlia Miró. S'escalfen tres jugadores de l'AEM, que des d'aquí una és Nàdia, l'altra és Pichu i l'altra és Caroline Müller. Per tant, aquestes tres jugadores de l'AEM escalfant, que de moment doncs, cap d'elles ha entrat, l'AEM que no ha fet cap substitució i vist que s'aixeca sense problemes. I de moment, insistim, amb aquest gol del Barça, al minut 58 de partit, que torna a anar per darrere l'AEM. Però vinga, va, que queda mitja hora encara llarga per mirar de fer un golet i aportar-nos algun punt cap a Lleida. No se li ha fet mai aquesta broma. No, jo l'únic que haig de dir és el comentari d'Oriol Jovedà. No s'ha fet mai aquest comentari. No, no em ve de nou, de fet, mencionaré la persona, la primera persona que m'ho va fer, que va ser Bernat Soler, l'any 2014 o 2015, ara no estic segur. Parlem de l'exconseller d'Exteriors o del comentarista de TV3? Comentarista de TV3. Periodista, de Catalunya Ràdio i Televisió de Catalunya. Bastant indigesta, cal dir-ho.
sí, sí, sí. Estem al minut 21 d'aquesta segona part, per tant, si ja no és este partit, continua per delant per l'estat, per posar el 2-1 al marcador. A l'any hi ha hagut tres canvis. D'entrada, han marxat les dues davanteres, Alexia i Alexandre Tavernet, han entrat Colin Müller, i també hi ha hagut canvi a l'eix defensiu. Ha marxat Jani, i ha entrat Nadia Dopico, per tant, tres substitucions pel costat de l'AEM, pel banc de bé, hi ha hagut una, però ha estat gran, perquè ha estat només l'entrada de Rocío García per Martina, però és que això ha provocat un canvi de sistema, un canvi d'esquema. Rocío García, per cert, fitxada aquest estiu del Collerense, que avui està debutant amb el Barcelona, la setmana passada contra el Deport no va participar. Doncs bé, aquest canvi d'esquema fa que hi hagi defensa de 3, Maria Pérez passi a ser central dreta, per dir-ho així, Berta Doltre central Aleix i Maria Molina central esquerrana, un doble pivot amb Alba Caño i Ari Mingueza, després carrilers per Judit Pujols i Ona Baradat, mitja punta per Ornella Vignola i com a futbolistes més avançades tenim a Clàudia Riumalló i la jugadora que s'ha incorporat, Rocío García. En el cas de l'AEM, Mireia a la porteria, defensa de 3 amb Iris, Nàdia i Dulce, carrils per Cris a la dreta, Minu a l'esquerra, al mig Mai i Barbi, a la mitja punta Andrea, i davant Müller i Natàlia. I la sorpresa per mi és que Pichu està a la banqueta, i de moment ni tan sols s'escalfa, perquè l'única jugadora que està escalfant ara mateix és Lisa Scholz, per tant,
Pitxo que deu tenir alguna mica de molèstia, el problema físic segur que li estan impedint de jugar per ara, quan passem al minut 68 de partit i continua perdent la M i aquests canvis, aquesta sang fresca en atac, en aquest cas de Natàlia, que debuta per ser aquesta temporada, no va poder jugar la setmana passada, avui ho està fent, i de Caroline Müller, compte el contraatac ara del Barça, era Rocío que encarava la porteria de Mireia, ha estat atenta a la portera de Murcia per recuperar aquesta pilota i teníem foto. Estem al camp del Barça, i això és bona notícia. No és el Barça que està al camp de l'AEM, sinó l'AEM que està al camp del Barça, a la mitja part del camp, diguéssim, blaugrana. Ara és Cris que traurà de banda per la dreta, a l'alçada de la frontal, busca Müller, reforma de al Barça, li torna Cris a la línia lateral per la dreta, la pilota que torna cap al darrere, ara Giris surt, Giris, els omellons que l'aixafa, la deixa en curt per Müller, i dos partes, tornem a una exhalació des de la frontal de l'àrea, ajuda amb Rocío i l'àrbitre assenyala falta sobre Ornella, que l'haurà el Barça des de camp propi. Minut, dèiem, 69, gairebé 70 de partit, Barça B2, AM 1. Sí, está jugando, sí. Pues perdiendo. Sí. Te cuelgo, mamá, que ya tiene. ¡Sí,
Com, perdona? Doncs, de moment, sí, no, perquè m'està explicant el Marc Andrés els canvis que està fent el Barça. Bé, sí, està fent un doble canvi al conjunt d'Òscar Vélez, està entrant Nina Pou i Sara Ismael. Una Sara Ismael, per cert, que és una bona història, perquè la setmana passada contra el Depor va tornar a jugar un partit oficial des de desembre de 2020, quan es van trencar el creuat a la cama esquerra. Una jugadora també amb bona projecció, però sobretot això, que després d'una lesió llarga, aviam si també Sara Ismael pot oferir un bon nivell. Si avui no ho fa, jo crec que des de Lleida en Joc no se li la criticarà en excés, però evidentment esperem que pugui recuperar bé. L'altra jugadora, Nina Pou, un altre cas com el de Judit Pujols, una futbolista que encara està en edat juvenil, que salta al terreny de joc amb dorsal, òbviament, però sense nom a la samarreta i es col·loca en una posició d'interior. Veiem que el dorsal que porta és el 28 en el dia d'avui. Pilota pel Barça, corre Clàudia Riumalló, però aquesta pilota està per la línia de fons. Serà servei de porteria favorable a l'AEM en el moment en què hi ha aturada per rehidratació, que més que per hidratació jo crec que serà per com un temps mort del bàsquet per donar indicacions d'un i altre equip, especialment jo crec que a l'AEM, perquè li queda un quart d'hora per intentar aferrar-se a l'èpica i intentar doncs, marcar un gol que li doni almenys un punt en la seva visita aquí a la ciutat esportiva Joan Gamper. De moment recordem 2-1 quan som al minut 76.
Natalia, métele al... Som al 82 i mig, continua perdent l'Aem per 2-1, falta la recta final del partit per intentar marcar un gol. Se li ha escapat el control a la jugadora de Reus, quina llàstima, era boníssima l'ocasió de Natàlia. Mira la pilota. Ostres, que a prop hem estat de tornar a celebrar un gol. Veu Maria Molina, porta la pilota a la central blaugrana. Perdona, però és cert que la jugada no ha acabat bé per l'AEM, però el moviment que ha fet mai Astudillo per marxar de dues jugadores del Barça i iniciar el contraatac és d'aquelles que si el partit s'estigués veient, si tinguéssim la imatge, trauríem el gif per posar-lo repetidament. El detall tècnic ha estat sensacional. Molta qualitat també de Maya Astudillo al mig del camp, una jugadora obligadora. Vinga, pilota llarga cap al camp del Barça, corre Natàlia, ràpida i arriba cap a Txell Font. Ella, Maria Molina. Maria Molina cap al Macanyo, que ha vingut a rebre a camp propi. Calma el Barça, que no té pressa. Agafa la pilota al Macanyo. I l'envia directament fora, perquè Natàlia està estesa a terra. La jugadora de l'AEM, amb els braços a la cara, posant-se les mans a la cara, no té bona pinta això. Canyó, segurà el primer pas, segons el Roi, tranquil·la. I entren les assistències. Faran el segon entrenador, Artur, per atendre a Natàlia. S'ha quedat estès a terra. La jugadora de Reus, que precisament tornava avui, després de lesió. Esperem que no tingui cap altre contratemps, perquè ja serien uns quants i no s'ho mereix. S'aixecarà sobre el seu propi peu, sortirà del camp, jo veig que camina bé, la qual cosa és una bona notícia. Si pot entrar, ara veig que dona els seus tironets i per tant, una mica de dificultat. Esperem que pugui continuar. I a tot això, doncs, és servei de banda per l'AEM, que fa efectiu Julià Miró cap a Mai, i l'AEM li tornarà la pilota al Barça molt esportivament. I a l'Ala! I l'Ala! L'Ala! Alba Canyo. Els jugadors del Barça que diuen a ells mateixes calma, calma, que no hi ha pressa. Això ho tenen guanyat ara mateix. I a més, per ser Oriol, Òscar Vélez prepararà a l'últim dels seus canvis. L'AEM també està a punt per sortir Lisa Schultz, la jugadora d'Alemanya que debutarà amb l'AEM. Mentrestant, queden 4 minuts més l'afegit, som al 86, recupera el Barça, camp de l'AEM, és Claudia Romalló, les altres quan buscava la passada cap a una baratat, cap al vèrtex dret, corre una baratat, enganxada amb ella Júlia Miró, i molt bé Júlia Miró tapant l'espai. Se li fa curt el camp una baratat, se li fa llarg més aviat, i la pilota es perd per la línia de banda, enganxada al banderó de córner en el carril esquerre atacant de l'AEM, que és des d'on posarà la pilota en joc Nadia Dopico.
Nadia fa el servei, salta Mai, també Andrea l'ha tocat a Arimingueza, per tant, torna a ser servei de banda, uns metres més endavant, en el moment en què es farà el canvi, un doble canvi, canvi per part de l'AEM, canvi per part del Barça, minut 87, per part de l'AEM marxa Andrea, que fa per aquest costat del camp, i entra Lluna Sol, la jugadora alemanya que ha debutat a gran partit, Andrea Gómez, que per mi té les millors pel desgast físic especialment que ha fet, no? Parat de córrer des del minut 1, i per part del Barça doncs el canvi que encara té ara uns instants a fer-se. Ha posat la pilota en joc Maher, Barbie no ha pogut trobar una companya i és servir davant ara pel Barça. Ara sí que els jugadors no l'han escoltat, el xiulet, però l'àrbitre ha aturat el partit. I doncs també et diré que Òscar Vélez podria haver aprofitat la finestra de l'AEM, però evidentment els seus interessos, doncs és millor deixar passar tot el temps possible que no es jugui per intentar així esgotar els minuts fins a arribar al 90 i que no passin coses sobre el terreny de joc. Cadascú doncs evidentment aprofitant les seves armes. Sí. Trauma de banda. Vinga, vamos. Sí, ahí, marxa entre Marta Llopis en el seu lloc. I ara el que m'interessa és veure qui s'ha quedat al braçal de capità, perquè ara Arimingueza era el que el duia fins ara i no l'estic veient. No, Maria Molina. Molina és qui s'ha posat el braçalet de capità del Barça, que és qui té la posició a camp de l'AEM. La Calva Canyo combina amb Llopis, que acaba d'entrar al camp, com ens indica el Marc Andrés. Darrere cap a Maria Molina. Obre a l'esquerra Maria Molina, pressiona molt intensament Cris. Pilota cap enrere del Barça, cap a la porteria, cap a Txell Font. No és una mesura. Maria Pérez, que busca la passada al llarg, cap a una baradat que lluita amb Nadia de Pico, una baradat que es fa de la pressió de la jugadora de Mollerus, que deixa enrere per al Bacaño, a la frontal de l'àrea, fa la centrada al Bacaño, l'atrapa Mireia Jiménez, deixant bota aquesta pilota, i desplaçament llarg de Mireia cap a dalt, cap a Caroline Müller, per cert, Natalia ha tornat a entrar al camp, sense més problemes físics, i ens alegrem molt la jugadora de Reus, que ja l'hem vist fer alguna carrera, en qual cosa és una grandíssima notícia. Torna a atrapar la pilota Mireia amb una centrada, una penjada des darrere del Barça. Queden 40 segons més l'afegit per l'AEM i la pilota cap a dalt. I bé, Oriol, s'ha perdut sumant-li la pausa per hidratació. Crec que la primera meitat podem superar els 4 minuts, anar-nos als 5 perfectament. Sí. Andrea Gómez, que s'ha quedat darrere de la porteria de Txell Font, ha sortit per la banda contrària del camp i està fent el seu comentari per la banqueta, però superen amb bona jugadora lleidatana. Vinga, va, 15 segons i arribarem al 90. Vinga, va, que recuperem aquesta pilota a camp del Barça. Ho fa Cris, la deixa enrere per Barbi, som ara mateix al 90. Barbi veig la pilota dins de l'àrea, punt de caçada de Natàlia, sobre la frontal de l'àrea. La pilota Arimingueza. No és Arimingueza, és el Bacaño, controla la pilota per propi. Maria Pérez per Riballó, Riballó li torna al Bacaño, triangulant el Barça camp propi, serveix com el 91. Hem de recuperar la pilota Caroline Müller, quan surt atenta Txell Font, la portera per reenviar directament fora, traurà l'AEM, vinga des de la dreta, al camp rival. Cris ja l'ha posat en joc cap a Müller, Müller ja fa la pilota, la deixa enrere per Barri, s'interposa però Rocío. Li senyala mans. I li senyala mans la migcampista alemanya, la col·legiada Sandra González. Evidentment cap pressa del Barça bé, semblava que ara Llopis anava a treure la falta, la pica al final de Maria Molina, però això, el Barça bé buscant la millor opció, òbviament, el temps que corre al seu favor, minut 91 ja. I que la tindrem passant de l'espai, que Maria Müller, més ràpida, Maria Molina, la Maria Pérez, que és el meu Júlia Miura, aquí a fora, vinga va que la tindrem. Minut 91 i mig, treurà de banda Maria Pérez, la divisòria del carril dret en atac. Maria Pérez busca a una companya que angula el Barça, surt de la zona de pressió de l'AEM, a
Alba Caño amb Llopis, amb el carril esquerre al Barça, canvia l'orientació del joc, posa molt bé el peu ara Lisa, pilota atacant és Barbi, crec que li ha fet falta Llopis per darrere, Barbi aconsegueix obrir la banda dreta per Natàlia, Natàlia aixafa la pilota davant tanga, tanga una, tanga una! Ismael, continua Natàlia, Natàlia centra l'esfèrica cap a Maia Fidillo, Maia del sol de 3 quarts, Maia retalla el xut de gol! I en mira córner, el xut de Maia Estirillo, que el Font havia vist el 2-2, pilota córner, el xut de la migcampista veneçolana que fa volatge el Font i serà córner, va, que la tindrem, 92 i mig, vinga, córner des de l'esquerra, el traurà Barbi, no puja Mireia, córner des de l'esquerra, el penjarà Barbi, aixeca el braç dret, fa la centrada de tancadeta, el Daïr posa la defensa del Barça, i cau a una varedat a l'esquerra que protegeix la pilota, envia directament fora, el Barça està patint, el Barça està patint, va, ho hem d'aprofitar, servei de banda per la dreta, al carril atacant, posarà en joc la pilota Cris, vinga, va, Cris posa la pilota en joc, el Barça l'envia fora, no, finalment intenta fer-se amb l'esfèrica, pressiona molt bé, Cris recupera la pilota, Cris li deixa per Müller, Müller combina amb Scholes, recupera el Barça, a camp propi, i no t'enrere cap a Gimpon, que fa el refús, salta al mig del camp, pilota cap a la camp del Barça, compte amb detall aquesta, Nàdia, davant seu Clàudia Rumalló, continua Clàudia, la deixa passar de l'espai per Llopi, salta molt bé, Dulce, per evitar que es deixi. Això sigui penal. No pot ser que això sigui penal. El que acaba d'assenyalar l'àrbitre, si és penal, és una autèntica vergonya. No pot ser que això sigui penal. No pot ser que això sigui penal. Jo crec que, si em permeteu la paraula, és surrealista. No pot ser mai de la vida això penal, senyora Sandra González. Mai de la vida això pot ser penal. Ha semblat en absolut penal. Per explicar la jugada, bé, Rocío encara té la defensa de l'AEM. Hi ha hagut un frec a frec, s'han mig agafat, però tampoc s'han agafat del tot, i jo crec que Rocío això ho ha aprofitat i s'ha deixat caure. Nyam, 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 nyam. Per mi, clarament, no era penal, crec que s'equivoca la col·legia del partit. Error estrepitós, i ara penal a favor del Barça, minut 94 i mig. Si no em corregeixes és Clàudia Riumalló qui el xuta. Mira, gol del Barça. Qui l'ha provocat? La ciutat, Rocío García, que avui debutava i s'estrena amb el Barça B per acabar de tancar el partit. Molina, Molina! Molina! Doncs mira, 95. Doncs resultat a la carta, penal inventat i gol a favor del Barça, 3-1. Barça B 3, AM 1. Gol de Rocío de penal, absolutament de fantasia. I l'AEM que perdrà a la ciutat esportiva Joan Gamper. No es poden cometre aquests errors amb aquestes alçades del partit. Ho has de tenir molt clar per xiular un penal quan per mi el contacte, si bé ha existit, en cap cas és mereixedor d'un penal en contra. Doncs marxarem amb 0 punts de la ciutat esportiva Joan Gamper. Error arbitral estrepitós quan l'AEM estava buscant l'empat. I ara... Sara Ismael per una falta bastant perillosa sobre Maia Estudillo, que ha quedat estès a terra quan la veneçolana anava com una exhalació cap a l'àrbitre. Sí, s'ha avançat a la pilota Maia, Sara Ismael és d'aquelles jugades que visualment crec que fan mal, però s'ha de dir que no tenen cap mena de mala intenció, no? Perquè és aquella jugada que una jugadora es pensa que pot refusar, aixeca la cama, però una jugadora rival se li avança, per tant, acabes impactant amb el cos de la rival. Jo crec que falta i targeta clara de Sara Ismael. I la tindrà, eh? Falta des del lateral dret de l'àrea, la penjarà amb l'esquerra Natàlia. Minut 96 i mig, per cert. Sí, ja passa de les 8 a la tarda. Ja ball de bastons fins l'àrea. L'àrbitre que parla de l'ordre. Dulce Quintana, capitana general de l'àrea. Com fa Dulce? Penjarà la pilota Natàlia.
no pot ser que xiulin aquest penal. Mai de la vida. Mai, mai, mai de la vida es pot xiular aquest penal. Mai de la vida. I menys al minut 94. Penjarà la pilota Natàlia des de la dreta amb la cama esquerra. Natàlia, i 22 mesos després torna a marcar amb la samarreta de l'AEM. 22 mesos després torna a marcar Natàlia, i malgrat que el gol no serveix de res, doncs serveix perquè Natàlia torni a somriure, torni a marcar amb la samarreta de l'AEM. Ha acabat el partit 2-3, 3-2, derrota de l'AEM. Quina llàstima que aquest gol de Natàlia, que l'havia de fer somriure com ningú, no serveixi per donar-li cap punt a l'AEM. I no serveix perquè l'àrbitre ha decidit inventar-se un penal al minut 94 que ha transformat el Barça B. Per tant, marxem de la ciutat esportiva Joan Gamper amb 0 punts cap a Lleida. Barça B 3, AEM 2. Els gols del Barça B els ha marcat...